Planifica el teu weblog professional és una càpsula pensada per explicar la importància dels blogs en l'entorn corporatiu i la seva importància com a canal de comunicació amb el públic, els mitjans de comunicació i els nostres potencials clients i consumidors. Què és un blog? Aquesta seria la primera pregunta. Anem a contestar les 5 preguntes claus que fan referència als blogs. N'hi ha moltes definicions de blogs. Una d'elles podria ser una eina per a publicar d'una manera senzilla continguts a internet. Una altra possible definició seria un lloc farcit d'articles breus amb personalitat pròpia i que s'actualitza molt sovint. I la definició que a mi més m'agrada és que un blog és un mitjà de comunicació a internet. Els blogs són molt populars. I a què és degut la seva popularitat? Bàsicament a la seva facilitat d'ús. És molt fàcil publicar en un blog. Simplement necessites 5 minuts per configurar-lo i et poses a escriure allò que vols dir. El seu cost baix o nul, el protagonisme que el format li atorga al blogger, la seva riquesa perquè pots posar diferents mitjans, pots posar vídeo, pots posar àudio, imatges, fotografies, i això el fa un format molt atractiu per edició de continguts, i els desenvolupaments que es donen al voltant del món dels blogs. Doncs n'hi ha una gran comunitat de programadors que estan treballant al voltant del món dels blogs i aleshores desenvolupen programari i software per fer-los més potents, widgets, utilitats. Qui és l'autor? Aquesta seria la segona pregunta. En el món corporatiu, l'autor pot ser una o diverses persones, perquè mantenir un blog és una cosa costosa a nivell d'hores, aleshores, depèn de la disponibilitat que s'hi tinga, ho fa una única persona o ho fa un grup de persones. Això prèviament ha d'estar planejat quan es llança un blog. Aleshores, de vegades és el directiu. Un exemple, per exemple, seria el president de Sun Microsystem, que fa molts anys que té el seu propi blog i des d'allí explica la cultura corporativa de l'empresa, les novetats, els productes que llancen. Una altra possibilitat és el responsable o una persona que treballa en l'àrea de comunicació. Una mica s'està configurant, com, en el moment que és un canal de comunicació, s'està configurant com una habilitat més de la gent que es dedica a l'àrea comunicativa. Serien els potencials blocaires. I una altra opció que funciona molt i que agrada especialment als usuaris i als consumidors i clients de l'empresa és quan bloguegen els mateixos empleats de l'empresa. Aleshores, això, per exemple, n'hi ha un blog com Somos Azules, que és de Telefònica, és un portal de blogs i és dels primers que es va realitzar a nivell corporatiu en Espanya. També és possible subcontractar el blog. N'hi ha molts blogs que els editen, els mantenen i els farceixen empreses que es dediquen a generar continguts. Una d'aquestes empreses, que és una de les més conegudes, seria la de Weblogs SL. Aquesta empresa viu dels blogs, és a dir, ells es dediquen a generar blogs molt populars, els fan pujar, o sigui, tenen una plantilla de periodistes i de gent que edita continguts en diferents blogs, busquen un blog el sector del qual sigui interessant i puguen tenir molts, en aquest cas molts anunciants, el farceixen de continguts molt interessants i aleshores el que fan és aconseguir molts lectors. Un cop tenen aquesta massa crítica de lectors, van a les empreses del sector a vendre els espais publicitaris en el blog i això s'hi dediquen. Aleshores, una mica resultat de la seva experiència i de la seva savoir-faire, què és el que s'han trobat? S'han trobat que algunes empreses per les quals havien desenvolupat blogs els demanen que s'encarreguen del farciment dels blogs, de que generen els continguts. Una altra possibilitat, en aquest cas, seria fitxar a un blogaire, com seria el cas de Despegar.com, una agència de viatges que el que va fer va ser fitxar a un blogaire, un dels més coneguts que parlava sobre turisme i turisme 2.0, i és el que el blogger de la seua, del seu blog. Com i on es crea un blog? Aquesta seria la tercera pregunta. Un blog és molt fàcil de crear, pots crear-te un blog en 5 minuts. Eines que tens per fer-ho són Blogger, és la més coneguda, i després també tens WordPress.com. Què és un blog? Un blog és un gestor de continguts. Aleshores, tu el que tens és un gestor de continguts dissenyat i configurat a nivell de funcionalitats i programari
pensat per a publicar post amb una estructura determinada. Aleshores, tens la possibilitat d'apuntar-te a un servei online i gratuït, com seria el cas de Blogger o WordPress.com, on tu estàs sota el seu domini, tens una sèrie de plantilles disponibles, o sigui, d'interfícies gràfiques disponibles, i el que fas és donar-te d'alta allí en un counter i començar a publicar. No t'has de preocupar d'instal·lació i no t'has de preocupar de plugins i de coses que van més enllà de la pròpia i simple publicació de posts. I l'altra possibilitat, que és la que recomanem per a l'àmbit corporatiu, seria la de personalitzar-te un blog. Aleshores, la personalització d'un blog, com es fa? Et descarregues un programari, normalment programari lliure, en aquest cas el de referència, vale? O el gestor de continguts de blog de referència seria WordPress.org, en aquest cas és .org, te l'instal·les en servidor i això el que fa és que ho puguis integrar perfectament en el teu entorn corporatiu, és a dir, sota un domini, el teu, que el dissenyes amb la teua imatge corporativa i que per tant siga un canal comunicatiu propi de l'empresa i que ràpidament s'identifique amb la teua empresa. Aleshores, això et permet també integrar-lo en el cas de que vulguis utilitzar-lo per comunicació interna, per gestionar projectes, per dins d'una intranet i es pots personalitzar a tots els nivells, gràfic, de funcions, de contingut i tu sempre mantens el control sobre aquesta eina. N'hi ha altres programaris que et permeten això, instal·lar també en servidor, com són el Mobile Types i el TextPattern. Però el més conegut de llarg i el més utilitzat és el WordPress. Quan podem llançar un blog corporatiu? Aquesta seria l'altra pregunta. Bueno, quan sabem què és el que volem. És important tenir en compte que a nivell personal podem inaugurar un blog i després abandonar-lo. Però a nivell corporatiu, el fet de que nosaltres llancem un blog genera unes expectatives amb els nostres clients i amb els nostres usuaris. Aleshores, després, això ens obliga a tenir una determinada actualització i, per tant, algun blocaire implicat i amb hores disponibles per poder editar totes les entrades i tots els articles, i una estratègia de màrqueting darrere d'això. És a dir, quan tenim clar que sí, que l'eina que nosaltres necessitem és un blog, val? Perquè bueno, ens atrauen tots els beneficis que es pot portar. Aleshores hem de dissenyar una estratègia, és a dir, val, com anem a llançar-lo i com ens volem posicionar amb aquest blog en el mercat. Un cop tenim això clar, això ens determinarà quina temàtica és la que anem a tractar i a més quin to. Vale? Quin to és el que anem a tenir en el blog. Penseu que una de les coses més importants dels blogs és que el to és subjectiu, però aleshores has de definir quin és el teu to. Què més s'ha de tenir clar? Qui escriurà aquests posts? Això és molt important, vale? Qui farà les entrades dels articles i si estem veritablement decidits a invertir-hi els recursos necessaris. Doncs per què? Perquè els resultats dels blogs són visibles a mig i llarg termini. I a més, solen ser-ho a partir de l'any. D'acord? És a dir, que durant un any hem d'invertir per tenir una o dues persones dedicant-se a bloguejar i a mantenir el blog. I si les coses es fan bé, aleshores, quins beneficis corporatius podem treure del blog? Bé, doncs el primer de tots és que millorem el posicionament en els cercadors. Vale? Els blogs i els cercadors s'entenen la mar de bé. El segon d'ells és que aconseguirem notorietat, és a dir, ens farem un nom en el sector, la gent ens reconeixerà i reconeixerà la nostra professionalitat i l'aportació que fem nosaltres a les notícies del sector, a l'actualitat. L'altre seria fer branding, és a dir, en el moment que nosaltres fem un blog que és reconegut i que té molts lectors, aquest blog està vinculat a una empresa, està sota el paraigües d'una empresa i, per tant, l'empresa surt beneficiada, val, de tota la repercussió que nosaltres podem tenir en la blogosfera. També ens serveix, la mateixa eina ho facilita, presentar una imatge de marca, vale, de l'empresa molt més propera i més transparent. La mateixa eina, el fet de que es pugui, de que els lectors puguin fer comentaris, de que el to sigui bastant subjectiu. La mateixa eina de blogging el que facilita, vale, el que projecta és aquest tipus de proximitat, vale, i de transparència. Per a què més? Per a fer diners.
Val? A nivell individual, molta gent fa diners en el blog a través de la publicitat, val? Perquè allotja publicitat en el blog, i a nivell empresarial, si nosaltres aconseguim tots aquests beneficis, al final això s'ha de traduir, si fem les coses bé, en un increment de les vendes dels nostres productes o dels nostres serveis. Però assolir aquests objectius no és fàcil. Com he dit abans, és molt important saber què està entre mans, s'han de destinar els recursos necessaris per al llarg d'un any tenir un blog viu i que estigui aportant continguts interessants, i a més, després hem de procurar-li donar-li tota la visibilitat possible, és a dir, a través de la nostra web, a través de mailing, en cas de que tinguem una eina de mailing, i en tots aquells canals on ens sigui possible col·locar l'adreça del blog. El més important en el cas de la blogosfera i de fer servir un blog com a eina de comunicació és que no tracteu de vendre. La blogosfera no és un canal de venda directa, i aleshores aquest tipus de llenguatge no agrada i fins i tot molesta als potencials consumidors, lectors i usuaris. Aleshores, què és el que s'aconsegueix en la blogosfera? La blogosfera el que heu de fer és aconseguir fer-vos una bona reputació. Aleshores, un cop tingueu una bona reputació i sigueu si podeu aconseguir una veu pròpia en el vostre sector, tot l'altre una mica vindrà rodat, perquè aleshores es confiarà en vosaltres, tindreu una imatge propera, sereu allò molt més transparents, se us reconeixerà la vostra professionalitat, i arrel d'això generareu confiança i això ho podeu convertir en vendes.